és que quan era xicoteta, quan vaig ser festera, li deia a ma mare, m'ho ha passat molt bé i de major vull ser reina, i ma mare, si tu ja eres reina de casa, i res, la cosa es va quedar ahí. Però l'any passat el meu germà va ser fester i vaig veure a Gore i em va tornar així el cuquet i vaig dir, pues vull ser reina, no sé què, i va anar parlant-se en casa i al final, pues així estem. Vaig voler ser reina des que vaig anar a la presentació i vaig veure l'Alejandra. Vaig veure que estava molt guai i li vaig dir als pares si podia ser. Van estar molt de rato pensant. Primer volia ser festera i si podia ser reina. I al final me va deixar ser reina. Jo crec que és representar el meu poble. Soc músic i visc la festa molt des de dins. Quan toquem les marxes, hores cristianes, passadobles, heu vist des de dins i crec que ser reina també vaig a viure-ho. És una experiència totalment diferent, però crec que també vaig a viure així i volia tindre una experiència així. Pues, per mi és que ja he complit el meu somni gràcies als meus pares. Clàudia ha passat de mon pare per la passarel·la i Dani m'ha portat la corona. Jo tenia molta por de que a Dani li se caiguera la corona. Al final no les ha caigut. Molt nerviosa, tots me dient bonica, guapa. I jo estava molt nerviosa. He sentit que ja era la reina i li he pregat un abraç a Alejandra. No volia pensar en res, volia pensar en mi, en fer-ho bé, en viure el moment, que és això que heu vist una vegada en la vida, i no res, no sé, mirava la gent, ahir al fons havia vist els meus pares, no sé, molt contenta, molt bé. M'agradaria dir que gràcies als meus pares he pogut complir el meu somni i visc a Sant Miquel i visc a les festes d'Olleria. Pues a la gent del 2008 li diria que és una experiència inolvidable, que siguen festers, festeres i que es presenten per a reina, que és una vegada en la vida, que van a viure, que van a disfrutar-ho. Pues anime al poble d'Olleria, aquells que en els carrers, a veure's desfilar, a mi, als festers, a la cort d'honor, a tot el món, que necessitem suport, necessitem ajuda, necessitem gent al nostre voltant i que res, que esperem que ho disfruten igual que anem a fer-ho nosaltres